Hola, bona tarda. Estem aquí amb el Jordi Ribolleda, autor del llibre de les ombres, per parlar d'aquesta novel·la que acaba de publicar. És una novel·la que passa en l'Edimburg modern, però que juga amb el folklore precisament d'Edimburg, amb la història d'Edimburg, i tenim bruixes, i tenim vampirs, i el protagonista doncs, és un estudiant de màster literari. Un pringat. Un pringat espanyol que va allà a triomfar. No? Sí, no està al llibre, però és espanyol de descendència britànica, però sí. Es diu Strauss a cognom, però al principi almenys del llibre està jugant amb... I a quin nom és Edgar Strauss, sí, no? Sí, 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 sí. No és un nom seriós, Edgar Strauss. No, perquè és un piltrafilla, és una miqueta... Tots nosaltres, suposo, no? O sigui, és un pringat, pobret Edgar, però jo lo quiero mucho. A veure, primera pregunta que et volia fer... Passa a Edimburg, aquesta novel·la. Edimburg és quasi com un personatge, és molt important la ciutat, la presència de la ciutat, la història de la ciutat amb aquest Edimburg subterrani que tenim i que existeix, que és visitable. Correcte. Quina relació tens tu amb Edimburg? És una relació d'obsessió constant. Jo he treballat a Edimburg, he viscut a Edimburg, vaig visitar Edimburg la primera vegada quan tenia 16 anys i vaig dir... A la primera vegada vaig dir, si mai em perdo, que em busquin aquí, i he tornat moltes vegades, i he tornat 5 o 6 vegades. És un lloc on sempre que puc acabo a Edimburg. Inclús a nivell personal s'ha convertit en un lloc molt important, llavors és una obsessió meva, i efectivament jo volia que la ciutat fos un personatge més, no? I poder aprofitar tota aquesta part d'història, de folklore i companyia, ja, no sé, era molt llaminer. Quan busques ressenyes, no, de la teva novel·la, tothom destaca precisament l'ambientació, la ciutat, aquesta visió teva d'espanyol que ja ha viscut, que pot veure l'Edimburg des de fora amb els ulls de turista, però alhora d'haver-hi viscut. Creus que ha marcat la història també del llibre? Jo crec que sí, i també era una miqueta el motiu de per què l'Edgar es dedica a fer tours, no? D'aquests de ghost tours i companyia, perquè era una manera de... com de dir, jo no sóc de la ciutat, però te l'ensenyaré d'una manera com me l'han ensenyat a mi, no? I crec que sí, va marcar una miqueta el com fer-ho, per fer una miqueta de ruta turística dintre de la pròpia trama, sense que fos molt obvi que era una ruta turística. Però sí, sí, en certa manera va ser la pròpia ciutat que era com on han de passar les coses. I va ser molt interessant, a més, ser a la ciutat mentre s'escrivia, perquè hi va haver llocs que van fer canviar la història per poder fer que alguna cosa o algun fet concret passés a un altre lloc que jo l'havia imaginat, perquè a nivell narratiu funcionava millor que un altre, per exemple. No? Perquè és una ciutat que, a més, es deixa anar molt a la imaginació. Llavors era com fantàstic poder aprofitar cada raconet que no necessàriament tothom conegui. La vas escriure estant allà, doncs? Tota no. Vaig escriure... O sigui, vaig escriure molt abans i vaig estar-hi uns dies, i en aquells dies vaig acabar com de rematar el que em faltava per planificar. I va ser molt guai, va ser molt guai sobretot arribar al lloc on jo em havia quedat escrivint, que li vaig dir, em vaig quedar, bueno, crec que no hi has arribat encara, però em vaig quedar just en un moment d'acció important, i en el moment que em vaig plantar davant del lloc va semblar, hòstia, que fuerte esto, no? Que em trobaré jo ara quan entri aquí dintre. Així que va ser molt xulo poder-hi anar durant el procés d'escriure, perquè va permetre ajustar coses que potser no havien acabat d'encaixar com jo volia que encaixessin, i la veritat és que va ajudar molt. Una de les coses que criden l'atenció dels turistes quan anem a Edimburg és quan fem aquestes visites per l'Edimburg soterrani, no? Hi ha com tota una història de gent que residia a sota d'Edimburg, que encara es conserva, que encara és visitable, i tu agafes i ho introdueixes com un element superimportant de la trama, no? Que és com aquest submón, com si encara existís. Creus que està poc explotat aquest submón d'Edimburg? Sí, crec que sí. O sigui, a nivell de turista, jo crec que s'està començant ja a desenvolupar més, perquè realment la gent fa, diguéssim, la visita que és com l'obligada, que és el Mary King's Close, que és el que està justament a la Royal Mile, però realment el que la gent no sap és que hi ha molts punts de la ciutat on es poden accedir a aquests túnels i on es poden accedir a aquestes grutes amagades. Llavors, crec que queda molt a Edimburg per explorar, i era molt xulo poder aprofitar aquest món de fantasia i incloure-la allà sota, no? Perquè al final... És una cosa que a mi m'agrada molt, perquè realment és evident que Edimburg té catacumbes, però també les té Barcelona, també les té Londres... París, París, evidentment, no? Llavors,
jo m'agrada molt la fantasia i sempre s'ha de dir, bueno, si hi ha una part de la meva ciutat que jo no puc veure, qui em diu a mi que no està plena de vete a saber tu què, no? Que segurament no, estarà ple de rates i parem de comptar, però... Però per això està el fantàstic, no? Exacte. Llavors dius, bueno, doncs, si això em permet jugar d'aquesta manera, que sense marxar massa de la realitat, incloure un element fantàstic, doncs em donava molt joc. T'has basat en el folklore d'Edimburg i de Gran Bretanya per escriure el llibre o simplement l'has utilitzat d'escenari i aquí ja has construït la teva història? Ha sigut més una cosa d'escenari i folklore en el sentit d'algunes llegendes que corren per Edimburg. Però he intentat no donar masses voltes sobre coses que ja estiguessin escrites o coses que fossin oficials perquè no estava fent una novel·la històrica, estava fent una novel·la de fantasia. Llavors sí que hi ha elements que són de creença popular, no? com tot el que s'explica del Mary King's Close, per exemple, que és un escenari important dintre del llibre, però no he volgut ficar-me massa en pròpiament detall per evitar ficar-me dintre del gènere històric, per mandra o per qualsevol cosa, no? Però perquè realment la meva intenció era fer una novel·la de fantasia, llavors m'agradava aprofitar-ho, però fins a cert punt. Dèiem que hi apareixen bruixes, hi apareixen vampirs, uh-huh. I organitzes, expliques almenys tota l'organització que hi ha, sí, dins d'aquestes castes, no? Dins d'aquests col·lectius màgics. Com ha estat això d'ajuntar bruixes i vampirs? Perquè normalment estem acostumats a una novel·la de bruixes o una, sí, novel·la de vampirs. Que els dos estiguin junts no ens hi trobem gaire, no? Ja, ha sigut guai, la veritat, perquè em permetia jugar molt fora de la figura del vampir que veiem acostumats dins del més clàssic com pot ser Dràcula o dintre del més teenager com pot ser Crepúsculo o Cazadores de Sombres, no? I volia jugar-hi d'alguna altra manera i llavors el fet de crear una figura que estigués com supereditada a una altra estirpe fantàstica m'ajudava també a generar una miqueta d'aquests personatges com és el cas del Roderick, no? Que és un vampir però que necessàriament no està per la labor de fer el que ha de fer. I em permetia construir un personatge que sí, que és un vampir, però que en el fons doncs és, llamemos-li una persona més, no? I era xulo. Llavors m'ho vaig passar molt bé. I voluntàriament vaig voler deixar fora altres tipus de personatges com doncs, homes llop o companyia. Poden estar, haver afegit, també, podrien no? ser-hi. Jo crec que seria més un home llop seria més un personatge de Highland, potser, no? No tant de d'Edimburg com a tal. Por el tema de los salvajes. Edimburg City, no? Exacte, jo crec que seria más de las afueras. Com jo, que soc de poble, pues un poco por el estilo. Però sí, vaig voler no ficar-hi més fatu, perquè al final dius, bueno, si aquest món mai creix, pot créixer per altres bandes, no? Jo, com a més, que com a lector de fantasia que soc, m'agrada tenir la idea de el món és més gran, però jo ara només t'estic explicant aquesta miqueta que passa justament aquí en aquest moment. Precisament el tema de les bruixes... Uh-huh. Comences el llibre amb una escena del passat, no? Sí. D'Edimburg amb una bruixa cremada. Sí. És una escena molt potent i també estàs dient la importància de, sí, de l'aquelarre, no? No només de la bruixa individual. Sí, sí, sí. De fet, aquesta escena sí que és una escena més o menys històrica, o sigui, la bruixa la que cremen, de fet, va ser la primera bruixa que van cremar a Escòcia, a l'Agnes, va ser la primera bruixa que van condemnar per bruixeria i la primera bruixa que es va penjar i després es va cremar el seu cadàver. Llavors, la escena segurament va passar d'una manera relativament semblant. Passa que la van executar en un altre lloc i llavors la van cremar al castell, tal com passa en el llibre. Però m'agradava jugar amb la idea precisament de l'aquelarre, no? Perquè vaig pensar, escolta'm, si aquí hi havia bruixes, en el moment que una comença a caure, les altres han de fer alguna cosa. I em va agradar molt començar la novel·la d'aquesta manera, perquè era ficar una miqueta com un cop de puny de dir, no serà una novel·la històrica, però, saps? Menja d'alguna cosa, això. I va ser una entrada de llibre que em va agradar molt escriure. I, de fet, hi ha hagut molta gent que ha sigut el que també ha fet que vulguin entrar a la història, no? De dir, vale, per què m'estàs explicant això? No? I de tant en quant el llibre torna en aquest moment del passat i ha sigut molt xulo de fer. Parlem dels personatges, parlem del protagonista, no? Uh-huh. Aquest, tu li deies el pringat, no? El pringat. És un noi que està intentant ser escriptor, no? Sí. I està fent uns estudis literaris i se'n va a Edimburg i es paga un màster caríssim que li suposarà haver de treballar també, sí, però quan arriba allà diu, tio, que no em surt res, no puc escriure res. Ha de fer un treball final sobre la figura de la mort i n'és incapaç perquè la figura de la mort és una figura que el persegueix molt amb ell, no? I...
jo sempre parlo de l'Edgar com un pringat, però perquè és la típica persona a la que tot el que li pugui passar li passarà a ell. Però a la vegada és un personatge que per mi crec que parla molt de tothom, perquè l'Edgar, o sigui, realment el llibre és una història que per als personatges principals, o sigui, l'Edgar, tant el Roderick i la Daya, és una novel·la on el passat té un pes molt gran, no? I com el passat afecta a aquests personatges. I m'agradava molt treballar amb l'Edgar en el sentit de, és un personatge que no vol encarar-ho, no? O sigui, tu saps que a l'Edgar li ha passat alguna cosa, mm-hmm. Al llarg que llegeixes el llibre tu saps que li ha passat alguna cosa gros, ha passat alguna cosa gros amb la seva família, i hi ha un moment que ell mateix verbalitza el, no em vull parlar d'això, no, que el lector vol dir, va, parla-me'n que vull saber què t'ha passat, no? Quin és el drama? Hi ha molta gent que m'ha dit en plan, hòstia, però m'he quedat amb ganes de més, i dic, bueno, ja està bé. No. Clar, jo el punt que estic del llibre penso que potser m'explicaràs més, no m'explicaràs, no, vaja. Però perquè el seu o sigui, ell com a personatge és una cosa que no la vol a parlar en aquest moment, no? Potser en algun moment del futur sí, però potser ara no. Els altres dos personatges que tenen temes pendents del seu passat sí que ho encaren, llavors dius, bueno, dos de tres. El fet aquest de que estigui frustrat perquè no pot escriure, uh-huh. Tu ets escriptor però també ets agent literari. Sí. Què hi ha d'experiència personal o semipersonal de la gent amb qui tu tractes a l'hora d'escriure el que sent l'Edgar amb aquest procés d'escriptura frustrat? Pues bastant, perquè jo, com a autor, hi ha vegades en les que has d'escriure perquè has d'arribar a una data o perquè t'ho vols treure del cap, no? Perquè al final tot això és informació que tens al cap i que ha d'anar per alguna banda. I hi ha moments que no surt i és molt frustrant perquè dius, a veure, si jo sé el que vull fer, he fet les primeres 150 pàgines perquè ara la 151 se m'està resistint. I sí que és veritat que a mi no em passa tant perquè com a agent literari el meu temps d'escriptura es redueix dràsticament, però clar, jo treballo amb autors de manera diària, no? I a vegades veus això, no? Veus autors que és en plan, és que aquest capítol se m'està resistint, porto dues setmanes intentant escriure la mateixa pàgina, no hi ha manera de tirar-ho endavant, què faig, com ho encaro, què me recomiendes, i en plan, no, pues para una mica, i si s'ha de demanar a l'editorial que ens deixin entregar el manuscrit dues setmanes més endavant, ho demanem, no? Però al final tot el que pugui beneficiar el llibre s'ha de fer, i hi ha vegades que és molt sa parar i deixar que una miqueta el que tens al cap baixi a la terra i se te presente un poco hecho. Però sí que és veritat que és molt frustrant intentar treure una cosa, saber que la vols treure, que la tens al cap i que no ets capaç de posar-la en paraules, és xungo. Bueno, i que també, en el seu cas, quan sent la necessitat d'escriure és quan uh-huh. per fi li estan passant coses, sí. No? Que potser és el moment menys apropiat per posar-se a escriure. No? Bueno, sol passar, eh? Per experiència pròpia i de gent que coneixo, és en els moments on menys pots fer una cosa quan més capacitat tens per fer-la. O és aquesta, la típica broma aquesta o meme, no? Que ens passa a tots, només als autors, que el teu cap està tot el dia parat i de sobte la idea de la teva vida que et faria ric... A les 3 de la matinada. A les 3 de la matinada. I has de decidir si t'aixeques o segueixes dormint. I normalment decideixes seguir dormint i demà al dematí ja me'n recordaré. I demà al dematí ja no hi és. Així que és una cosa que crec que en general ens passa a tots, no només a la gent que escriu, però sí. A través dels personatges també ens expliques com és el meravellós món de compartir pis. Perquè tens el protagonista comparteix pis amb dues persones, una noia que és encantadora, que tu et preguntes com és que no estan junts, no? I en algun moment fins i tot expliques el per què no estan junts. Sí. I l'altre tio que és com un outsider, que només t'ocupa el sopar, no? Tal qual. I que només fa nosa. És un hombre cojín. Tots ho hem viscut, no, això? Tots ho hem viscut. Jo crec que hem compartit pis. Exacte, jo abans de ser agent literari era professor i hi ha gent amb la que segueixo un contacte i de tant en quant encara parles d'aquests moments de la vida, no? Jo, al no ser de Barcelona, automàticament quan vaig fer els 18 anys vaig haver de compartir pis. Vaig tenir la sort i la desgràcia a la vegada de compartir pis amb molt bons amics meus i hi ha hagut aquests moments de tensió que afortunadament a dia d'avui segueixen sent com mi gente, llavors fantàstic, però compartir pis és una experiència vital molt bona i a la vegada molt xunga, o sigui, jo crec que s'aprèn molt compartint pis. I volia incloure-ho perquè al final també no és el mateix explicar què és compartir pis quan tens 18 anys que quan en tens 30 i has d'explicar bueno, com ho viu això una persona jove, però com ho expliques tu amb el coneixement que tens ara i amb la perspectiva de que ja ho has viscut. I és un tema, compartir pis, jo crec que, jo ho recomano.
poc, ho recomano poc, però ho recomano. Jo una vaig compartir fins molts anys i ja et dic un parell de setmanes, no? De, ni que sigui de... Jo, més o menys, fins que arriba el moment de la tercera rentadora. A partir d'allà ja pots anar-te'n a viure sol. Clar, i també a través dels companys de pis expliques moltes coses de la història, com per exemple la pressió social de has de sortir, has de prendre alcohol i com el protagonista no se sent còmode amb això, però que és arran de deixar-se portar que li passen les desgràcies que li passen al pobre xaval. Sí, de fet, sí, això va ser un tema també, perquè era en plan, bueno, jo necessito que aquest xaval arribi en aquest punt, però ell no vol anar-hi, llavors... Ell està a casa seva, tranquil, ell, sí, no vol ell... sortir, està... Ell... I jo sóc una miqueta igual, o sigui, jo, a mi a vegades, perquè em portin de festa, literalment m'han de venir a buscar. Jo, si pogués passar-me el cap de setmana al sofà veient una pel·li, a mi no em treguis del plan. Però... necessitava això, no? De que aquesta persona anés a un lloc on no volgués anar i que a sobre li passés tota la liada aquesta, o que com a mínim la liada comencés allà. I al final em va agradar el joc de la discoteca, perquè el tema, l'escena, crec que és una escena que és molt xula, no? Amb la cançó aquesta que sona com a càmera lenta i que ella està com una espècie de nube i companyia. I a part que la cançó és Smells Like Teen Spirit, llavors és com un temazo. I com passa guai. A vegades, no? Que surts de festa amb algú i aquest algú ja se'n va a la seva bola perquè total, ha lligat, no? I ella es queda allà de dir, jo no volia estar aquí, i de com em trobo sol aquí, i a partir d'aquí em passa tot lo dolent que m'ha de passar. I ara a sobre me vienen tres vampiros i me quieren matar i jo no tengo ningún tipo de conocimiento de por qué. Sí. A mi, la part dels vampirs no m'ha passat mai, però la de sortir de festa i que em deixin tirat, Home, és que si t'han passat el dels vampirs, parlem-ne, eh? O sigui... Però a què molaria? Com a xarra, ara seria estaria, guai. Estaria molt bé. Clar, també no m'ha explicat el punt de partida de la història, però el punt de partida és que l'Edgar, el protagonista, està embolicat amb un noi, l'Àlec, que és supercarismàtic, que és superguapo, que ai, que guai, que estic amb ell, i l'Àlec, doncs, un dia quan l'obliga a sortir de festa i en un moment donat passa alguna cosa... Es mor la reina, que aquí sembla que dius què pinta això aquí? Sí. I l'Àlec desapareix. Sí. I d'aquí ve tot, no? Sí. I clar, ostres, el procés que ell fa d'assumir qui és l'Àlec també pot ser una metàfora de les relacions en general, no? Com comences a sortir amb algú, l'idealitzes, t'imagines que és una cosa i després, patapam, no? Resulta que correcte. És un vampiro. Sí. Uau. Sí, és una miqueta també de com de que tot necessita el seu temps, no? De conèixer la gent i companyia. I en aquest cas, el que va ser complex va ser quin detonant pot tenir la història més enllà de la festa, no? I mentre estava planificant la història es va morir la reina i vaig parlar amb el meu editor i li vaig dir ho puc fer servir i em va dir pa'lante. I... Home, és que la mort de la reina a Anglaterra va ser... Clar, no, i a més jo sóc filòleg anglès, o sigui, jo el dia que es va morir la reina jo vaig parar la meva agenda i me'n vaig anar a casa per seguir-ho, perquè com a filòleg anglès em sentia obligat... A pensar que diries a plorar, també. No vaig plorar, però he de dir... M'ha sabut tan greu, no? Jo, que no soy monàrquico ni nada d'eso, he de dir que em va afectar molt, però perquè com a persona que estudia filologia anglesa, la cultura anglesa és una cosa que la tinc molt integrada, inclús més que la nostra a vegades. I més enllà de la meva opinió sobre les monarquies, que la deixem per un altre dia, la figura d'aquesta senyora crec que és una figura que ha acompanyat a tothom durant tant temps que va ser un moment d'un trencament, no? D'un canvi social i un canvi de paradigma al Regne Unit. I llavors, pues en el meu cas, va mereixer cancel·lar la meva agenda d'aquell dijous 8 de setembre i seguir l'actualitat al minut des de casa. I a partir d'allò vaig pensar, i si el llibre comença amb això i que tot tiri d'aquí, no? I molt bé, estic molt content d'haver-ho fet, la veritat. També un element que potser passaries a percebre, però crec que en el moment actual doncs, està bé destacar-lo, que és el tema de com presentes la sexualitat dels protagonistes, perquè són bisexuals i tenen una vida sexual molt oberta i molt despreocupada, per dir-ho així. No sé si també creies que fos necessari, més enllà de la història, sinó doncs poder presentar una sexualitat més adaptada a com la veuen la gent d'avui en dia, la joventut, o fins i tot com la pot veure algú d'Edimburg, no? Clar. Pues, la veritat és que no tant. Vull dir, no va ser premeditat ni d'allò de dir ho hem de fer així perquè és el que toca, o sigui, realment sempre ha sigut un gran defensor i com a agent literari que tot el dia estic llegint i companyia, sempre he dit que la millor manera de fer representació i fer inclusió és no mencionar-la,
no? No, no dir en plan... Ah, exacte, mira, és que aquest... no ho destaca, simplement exacte, és una característica més. No, és un fet, no? O sigui, si volem normalitzar una cosa, senzillament, doncs... pues, que ocorre, no? I ja està, no? En el moment que l'has de destacar i l'has d'assenyalar, ja no ho estàs normalitzant, no? Estàs dient, això és diferent, però jo t'ho assenyalo. Llavors... És que, de fet, aquest romans tant podia ser entre dos exacte. Nois, entre dues noies, entre noi i noia, no? I era, era una miqueta la idea. I si entrem en el que és la forma de l'escriptura, la forma del llibre, un dels punts forts, des del meu punt de vista, és el ritme. És un llibre que són capítols molt curts, sí. I que hi ha molta acció i passen moltes coses. No sé si també la teva part d'agent literari doncs, t'ha fet fixar-te en això perquè sigui un llibre doncs, que puguem llegir en qualsevol moment, que ens el puguem emportar al damunt, sí. O si era més la història que t'hi ha portat. Era més la història a partir de la pàgina 220, aproximadament. A partir de que hi ha tota la informació necessària per entendre com funciona aquest món ja la té el lector, comencen a com encaixar una miqueta les peces del puzzle i a partir d'aquí sí que l'acció ja és més un despilfarro d'energia, per dir-ho d'alguna manera, amb la qual a partir d'aquí el ritme sí que demanava que fos molt més llarg. Molt no, més, al principi també ho és, encara que sigui més descriptiu, no? Correcte, i al principi, perquè no fos tan pesat tot, la decisió va ser fer els capítols més curts. Per què? Perquè a mi, com a agent literari, com a lector, normalment només puc llegir a la nit i jo sóc incapaç de deixar un capítol a mitges, amb la qual més molt més, o sigui, en el fons és una putada, perquè un capítol curt vol dir que acabes fent allò d'un mes. Però, si no ho vols fer-ho, un capítol de 4 pàgines te'l pots llegir en 5 minuts, 10 minuts, i ja el tens fet. Llavors, per mi, el dels capítols curts va ser, a nivell de la forma, va ser una cosa que de les primeres coses que vaig tenir molt clares abans de posar-me a escriure, pròpiament dit. Ens queden 5 minutets, no sé si podíem obrir el torn de preguntes, a veure si per aquí n'hi ha alguna. Hola, bona tarda. Més que una pregunta, tinc dues preguntes. A pensar que anaves a dir un comentari, això no, eh? No. Això és un tema a part. S'ha parlat que hi ha vampirs, bruixes i tot això. I estava pensant en, no sé si coneix el juego de rol de Mundo de las Sombras o altres temes anteriors, altres novel·les com Entrevista entre con el vampiro o altres obres si han influït en aquest tipus d'obra, en la que has fet. He intentat que no, perquè com que anava en un públic molt diferent, ja més el new adult que es coneix ara o un juvenil més alt, he intentat no influenciar-me massa amb res. Per això també la figura del vampir era com una persona com més desalinyada amb tot plegat i no intentant fer una mena com de o bé Dràcula o la versió més crepusculera. Però sempre hi ha alguna cosa d'altres coses, penso, inevitablement, però he intentat no influenciar-me massa amb res. I l'altra pregunta, aprofitant que aquí tenim un agent literari... Si algú vol treure un llibre, per exemple, allò, per dir alguna cosa... Si algú vol... Treure un llibre... O sigui, jo he intentat anar a editorials, si no sóc l'única persona ni d'aquest món ni de per aquí, segur, i tens resposta o no tens resposta, trobes editorials per internet, que no saps si en fiar-te o no en fiar-te. Quins consells donaries per al món editorial? El primer, tenir molta paciència per al tema d'això de les respostes que deies, perquè... Això no és problema. És evident que no tothom pot tenir resposta. Vull dir, jo mateix... A l'agència rebem aproximadament entre 20 i 30 manuscrits per setmana. Intentem ser el més selectius possible sempre. Intentem donar resposta sempre, però hi ha vegades que és difícil. Llavors, sí que és una cosa que penso que qui aspiri a publicar ha de poder tenir una capacitat de tenir paciència. I jo sóc la persona menys pacient del món i ho entenc perfectament. I l'altre gran consell que jo dono sempre a tothom és a fer una recerca important de a qui li pot interessar el que has escrit. Perquè hi ha moltes vegades que jo mateix rebo manuscrits que no hauria d'estar rebent. Vull dir, jo entenc, per exemple, el meu perfil com a agent literari, jo sóc una persona que em moc molt per xarxes, sóc una persona fàcilment accessible i és relativament fàcil veure quins temes, vaig a dir, m'interessen, sense necessitat de dir que la resta no m'interessi, però... veient el tipus d'autors que represento jo, per exemple, hi ha certs perfils de novel·la que no encaixarien amb mi, però perquè jo mateix no els faria bé, no? Llavors crec que és important saber a qui ens estem adreçant, ja sigui agent o sigui editorial. Vull dir, a lo millor una editorial grossa com Planeta o Penguin o Urano i
no? un llibre molt concret, molt de nicho, molt petitó, no el farà perquè no el sabrà explotar com el farà una editorial molt més específica per fer aquest tipus de material. Llavors, jo crec que aquí és un tema gros, saber a qui estem adreçant-nos. I l'altra banda és escriure el que vulguis. No mirar tant al mercat per veure quina és la tendència. Això ho compleixo perfectament. Perfecte. Perquè hi ha molta gent que diu, ostres, doncs ara ho està petant llibres amb dracs calents, no? Doncs em vaig a escriure un. Clar, què passa? Que en el moment que tu acabis d'escriure aquest llibre és possible que els dracs ja no estiguin de moda. Llavors, jo crec que al final has de poder confiar i has de voler confiar amb el que tu estàs creant i amb el que tu estàs escrivint. I si el moment no és ara 2024, potser serà 2026. Vull dir, jo sempre defensaré que un llibre, a no ser que estigui dissenyat per un moment molt concret, que aquests llibres existeixen i no passa res, un llibre no caduca. Llavors, jo crec que has de ser autèntic amb tu mateix. El que deies també és que el problema de la recerca és que per internet trobes moltes coses. Uh-huh. I sempre trobaràs alguna editorial que diu, estic disposada al teu tipus de llibre. Vale. Però és de fiar? Sí. Perquè home, és que hi ha de tot. Jo, home, si és una editorial que coneixes, que pots rastrejar en el sentit de que pots veure a llibreries, pots demanar llibreters, pots valorar, pots veure valoracions de llibres que s'han publicat, de manera que veguis que hi ha un moviment que és autèntic per part d'aquesta editorial. Si aquest perfil d'editorial que t'està demostrant, diguem, que té un recorregut, proposa les coses que ens interessa rebre, és de fiar sempre. Vale. O sigui, me'n vaig a la llibreria i veure quines editorials publiquen i quin material. Jo faria això, sí. Perquè ja, sí que és veritat que hi ha moltes editorials online que proposen coses, no? Però és important veure quina és la feina d'una editorial. Una editorial no li hauria de demanar a un autor, en la meva opinió, que pagui ell l'edició, per exemple, no? Perquè això ja t'ho fas tu a casa. Però si és una editorial que té un recorregut xulo, que es pot veure que té lectors, que fa servir ISBN, o sigui, que registra els llibres, que posa els llibres a la venda d'una manera correcta, que es mouen per fires i companyia i et donen la garantia de que és un producte seriós i un producte rodó, i estan dient, busquem això, això, això i això, independentment de lo gran o petita que sigui l'editorial, sempre hem de tenir clar que si és més petit serà més difícil arribar a un gran públic, però més enllà d'això hem de poder confiar en que les directrius que ens donen i la informació que ens dona del que ens interessa és correcta. Moltes gràcies. De res. Més preguntes? Sobre el Libro de la Sombra, sobre compartir pis a Edimburg. Molt maco, Edimburg, eh? Heu d'anar-hi, si no hi heu estat. Realment és recomanable. No? Doncs moltes gràcies a tots per venir. Us recomanem moltíssim el llibre. Passeu a comprar-lo per Amabooks. Gràcies.